Hola, sóc en Jordi Ambrós i el meu treball és sobre la protecció del contingut multimèdia. En l'índex d'aquest treball veurem els tipus de continguts multimèdia que hi ha actualment, els models de distribució en què s'utilitzen per distribuir-los als usuaris, després veurem com adaptar aquest contingut perquè pugui ser visualitzat, després veurem una mica la gestió dels drets digitals. En cinquè lloc, mirarem una mica el conflicte entre la indústria i les associacions d'usuaris i, finalment, farem unes conclusions de tot el tema en general. De diferents tipus de continguts tenim tres, que bàsicament són a l'àudio, que per àudio entenem ja sigui la música, podcast o audiollibres, i aquests es poden codificar ja sigui en WAV, en MP3 o en MP4. Aquests són els formats, bàsicament, en què distribuïm el contingut. En quant a documents, podem trobar llibres electrònics, revistes o publicacions, i els formats en què encapsulem aquests documents són EPUB, PDF, Mobile Pocket o AZW, que és el format propietari d'Amazon. En tercer lloc, tenim el vídeo, que ja sí, poden ser pel·lícules, programes de televisió o sèries, i bàsicament els codifiquem en MPEG-2 o en ActOS 6.4. En quant als models de distribució, tenim dos. El primer són els suports online o offline, que són tots aquells suports que són distribuïts mitjançant canals no electrònics, que ja poden ser CDs, DVDs o bé memòries flash. En els suports offline també hem de tenir en compte altres aspectes com són l'estampació i el transport de contingut. En els models de distribució online podem trobar dos, que és el de descàrrega progressiva, que és que l'usuari consumeix el contingut a mesura que aquest arriba al reproductor multimèdia. El fitxer multimèdia queda finalment emmagatzemat en el reproductor de l'usuari i pot ser reproduït amb posterioritat a petició de l'usuari. Una vegada descarregat el contingut, el reproductor no necessitarà estar connectat a la xarxa per a reproduir-lo. En el cas de la descàrrega sota demanda, fa que el contingut sigui descarregat de la xarxa a mesura que es va reproduint, però aquest no s'emmagatzema en el reproductor per a poder ser consumit amb posterioritat. En el tercer apartat parlarem sobre l'adaptació del contingut multimèdia. En la part de si volem adaptar el contingut mitjançant autenticació, podem trobar la firma digital, que ens permet assegurar la identitat del firmant i la integritat del missatge, o bé podem utilitzar certificats, que són documents que ens certifiquen una entitat determinada, com pot ser una màquina, un dispositiu, un usuari. Per altra, les marques d'aigües, podem adaptar el contingut mitjançant marques d'aigua, que la marca d'aigua és un codi d'identificació i aquest s'insereix directament en el contingut d'un arxiu multimèdia, de tal manera que sigui difícil de detectar per la percepció humana, però fàcil de detectar utilitzant un algoritme i una clau de descodificació. Algunes propietats d'aquestes marques d'aigua són la robustesa, que fa que, com que els arxius poden ser modificats a posteriori, hem de garantir que aquesta marca d'aigua no es pugui modificar quan canviem l'arxiu. En quant a imperceptibilitat, una marca és imperceptible si la degradació que causen els arxius és molt difícil d'apreciar pel sistema humà, ja sigui visual o auditiva. En quant a la identificabilitat, una marca és identificable si després d'haver-la inserit a l'arxiu marcat conserva les mateixes propietats que el seu original. Després, ha de ser resistent a modificacions, ja que poden haver-hi atacs hostils que vulguin modificar la marca d'aigua i aquesta ha de seguir igual. En quant a la viabilitat del sistema, s'ha de tenir en compte molts aspectes, com el cost computacional, l'econòmic i l'escalabilitat del sistema. Per últim, ha de tenir una baixa probabilitat d'error, ja que sempre hem de detectar la marca d'aigua, no, mai ens la podem obviar. Algunes aplicacions que s'utilitzen les marques d'aigua les podem utilitzar com a firmes. El propietari d'aquest fitxer pot incrustar una marca que l'identifiqui com a tal i fer que aquesta marca faci que aquest document sigui l'original i no un altre. Després podem tenir marques d'aigua transaccionals, fa que aquestes puguin identificar els compradors d'arxius multimèdies. Es pot utilitzar per a buscar l'infractor en el cas de distribució de còpies il·legals en un arxiu donat. En el cas de les marques d'aigua per autenticació,
Existeixen moltes aplicacions on la veracitat d'una imatge és crucial. Les marques utilitzades per a l'autenticació contindran la informació requerida que determinarà la integritat d'un arxiu multimèdia. La marca ha de ser invisible i fràgil, també molt desitjable que pugui oferir informació sobre els camps ocorreguts en les imatges. Després podem utilitzar les marques com a motorització de les transmissions. Les marques d'aigua poden indicar la propietat de l'arxiu, la distribuïdora i el comprador de l'arxiu. Existeixen programes que monitoritzen aquestes transmissions per detectar possibles usos il·legals. En quan passem al quart apartat, que és la gestió dels drets digitals, la gestió dels drets digitals és un terme que aplega totes les tecnologies orientades a exercir restriccions sobre els usuaris d'un sistema o forçar els drets digitals permesos per encàrrec dels que tenen els drets de còpia i independentment de la voluntat de l'usuari. En aquest cas, en el cinema s'aplica el CCS o el AACS. El CCS és bàsicament pel DVD i s'utilitza per xifrar les dades de manera que només els reproductors amb llicència de DVD poden descodificar. El desxifrat es basa en mitjançant l'autentificació, que és un procés per la qual la unitat lector i el mòdul de desxifrat de CCS es reconeixen mútuament. Aquest pas és necessari abans de poder llegir les dades del disc, per a dur a terme sempre en claus d'identificació. Per al xifrat i desxifrat de títols es requereixen les claus de títol. Un títol pot ser una pel·lícula completa, bé un tràiler o qualsevol altre arxiu. El desxifrat d'una clau de títol es porta a terme mitjançant les claus de disc. En el cas del AACS, sempre en els nous sistemes Blu-ray i els dos pilars fonamentals del AACS és l'ús del xifrat AES i la gestió i l'anul·lació de claus. D'aquesta manera, l'estàndard utilitza una tecnologia de claus de 128 bits de longitud que s'utilitzarà per xifrar blocs de dades d'aquesta mateixa longitud. El sistema funciona utilitzant una sèrie de claus que proporciona el dispositiu per desxifrar un o més elements de bloc de claus, de forma que pugui extreure's el suport d'una clau secreta. La longitud de les claus que proporciona el dispositiu reproductor és de 128 bits. Bé. Ara passem a la part de l'àudio. Com que hi ha molts propietaris, només analitzarem el cas d'Apple. Es basa en dues fases, una que és la identificació i autorització de màquines i l'altra l'autorització de dispositius. El procés d'autorització de dispositius fa que iTunes creï un únic identificador per a cada màquina i aquest, quan vol autoritzar els dispositius, passa les autoritzacions als dispositius validant el dispositiu. D'aquesta manera, doncs, servidor, màquina i dispositiu queden units i només poden ser utilitzats per un únic usuari. En el cas dels documents, el més utilitzat és el d'Adobe, i quan l'usuari vol obtenir els drets de descàrrega d'un arxiu de contingut digital, el programari DRM controla la identitat de l'usuari, contacta amb una entitat financera, ja sigui per establir el pagament, i aquest desxifra l'arxiu i li assigna una clau per a futurs accessos. L'editor del contingut pot configurar l'accés de moltes maneres. Per exemple, un document pot ser vist però no imprès, o només ser utilitzat per un temps limitat. Bé, en aquest cinquè apartat analitzarem la indústria multimèdia i els usuaris. Aquest és el cas actualment d'Espanya, on la llei CIDE que s'ha aprovat fa que hi hagi molt conflicte entre els usuaris i la indústria multimèdia. Els usuaris diuen que amb aquesta llei es vulnera un dret el dret de la llibertat d'expressió, en què un organisme administratiu designat per un ministeri i format per persones que no coneixem nosaltres, se'ls atorga un poder de poder tancar les webs sense previ avís. A part, aquesta llei es va gestar i redactar a partir de fortes pressions de les indústries audiovisuals nord-americanes. Per tant, la llei està feta a mira de les grans empreses per a poder defensar els seus interessos, sigui com sigui. Els límits de la llei no estan clarament definits. No està clar el que es penalitzarà i el que no. I a part, existirà una llista negra controlada per la Comissió de Propietat Intel·lectual, que en aquest cas els continguts infractors no es trobin dins d'Espanya. I en aquest cas, que en el cas que en aquests continguts no es trobin dintre d'Espanya,
es demanarà que la IP o el domini es bloquegi. Com a conclusions, podem veure doncs, que el contingut multimèdia té un ús extensiu, però a vegades pot ser fraudulent. En segon cas, veiem una clara lluita entre l'ús lliure i la protecció del contingut. I per això creiem que cal una mediació entre els usuaris i la indústria multimèdia, i que no sigui el govern qui la dugui a terme. En aquest cas, creiem que la facilitat d'accés i el preu adequat s'imposaran al treball que s'ha de realitzar per aconseguir-lo gratuïtament. Com a usuaris, per a mi, amb nosaltres, que sigui molt més fàcil descarregar el contingut a un preu adequat, sempre i quan sigui fàcil de descarregar. I bé, doncs si hi ha alguna pregunta, moltes gràcies.